Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts un altre dia al canal, benvinguts un altre dia al millor resum de les obres setmanal que podeu tenir. Llavors, avui, vídeo molt complet, avui passarem també per la zona de tribuna, entrarem a l'interior, veurem ja moltes i moltes coses acabades. Des del balcó veurem una nova zona impermeabilitzada, una nova zona d'accés, que ja veureu que ja està preciosa, o sigui, pràcticament aquella zona ja l'han deixat d'una manera que no crec que hi col·loquin més ferralla a sobre i més material, perquè si no, probablement la puguin malmetre. També veurem com estan acabant ja el sostre de col·locar tota la ferralla d'un dels punts de tribuna i moltes coses més. Quedeu-vos perquè el vídeo d'avui és també espectacular, un bon resum des del balcó i després donarem la volteta i veurem moltes coses i moltes sorpreses més. Així que, benvinguts, com cada dia, doneu-li a like si us agrada el contingut. Ja sabeu, compartiu-lo, espero que us agradi moltíssim, qualsevol coseta que em podeu deixar a la caixa de comentaris us agradi moltíssim. I res, comencem, com sempre, des del balcó. I aquí estem, començant des del balcó, amb la panoràmica, amb la que ja estem acostumats cada setmana. I ara anirem repassant tots els punts. Mireu aquí al centre de la imatge, ja veiem una part més fosca, justament pel terra, pels accessos dels peatons. I ara anirem repassant, però primer, avui començarem per la zona de tribuna. Tornarem cap allà per veure aquest diamant que estan col·locant, que ja queda res, que probablement comencin a formigonar-lo la setmana vinent. Aquí tenim els treballadors, veiem com tenim tots els puntals col·locats i mireu com pràcticament amb tota la ferralla trenada per la zona superior, ara sí que ja no veiem els forats que veiem en un inici. Són els mateixos que veurem ara quan passem a repassar el diamant que tenim aquí a la zona de travessera de les Corts. Doncs mireu com tenim els treballadors trenant tota la ferralla i col·locant-la a poc. Ja veieu? Quina barbaritat d'estructura. I ja queda menys, després la veurem per la zona de darrere, d'acord? Per la zona de l'interior. I tenim tots els treballadors, hi ha un bon merder de treballadors. Sí que és veritat que molts cops dieu, hòstia, és que no sembla que es moguin gaire, que estiguin col·locats xerrant, però hora rere hora va avançant com a mínim el volum de material col·locat. Així que aquí tenim tots aquests treballadors, tot el material en aquesta part del córner de tribuna amb gol sud, acumulat un munt de peces del trencaclosques que forma l'estructura, sobretot per aquesta zona, que és la que va més endarrerida. Veiem alguns treballadors. La veritat és que es veuen treballadors per tot arreu. Aquestes hores són ara mateix vora les 5:30, 5:15. Aquí tenim una munió de treballadors i de fet aquí teníem la grua que està aguantant una d'aquestes peces del trencaclosques. Aquí la teniu, imagineu-vos, una per una. Avui aquesta peça l'acostumen a fer les grues més petites, però com és una de les internes, per això necessiten agafar un gruot que pot aguantar 14 tonelades per agafar una viga d'uns bons quilets deu pesar també, Uns bons quilets deu pesar. Doncs mireu com està l'estructura, després de repassar com portem feta la part del diamant que tenim més actiu per la zona de tribuna, perquè l'altre ja després el tornarem a veure què m'ha costat. Mireu la densitat de l'estructura, la quantitat de plataformes elevadores treballant en ella i també anem a repassar sobretot l'estructura per la zona de tribuna. Mireu també la densitat, la quantitat de bigues que tenim i no arribem a veure gaire bé la superfície, encara que ja veieu, sembla que la superfície estigui formigonada, però per les cantonades encara hagin deixat un pèl per anar col·locant la part de l'estructura on col·locaran els seients VIP de la primera graderia. I ara estem veient les bigues en voladís just per sobre dels aires acondicionats on estaran les teles retransmetent. I ara sí, exactament això ens referíem, d'acord? Queda per col·locar encara moltes d'aquestes peces. Sí que és veritat que quasi tot el gol nord ja està repassat. Ara ho veurem.
i cal ajustar aquests llambordines i després procediran a formigonar-ho i a deixar-ho tot compacte perquè ningú s'entrebanqui i se la foti de lloros. Ja veieu com darrere de l'estructura aquesta encavallada que veiem molt a prop tenim també col·locat els blocs de formigó preformat on hauran les butaques o les cadires de la primera zona VIP també per aquesta zona del córner de Gold Nord. I de fet aquí encara està foradat, només estan col·locades les de la zona baixa fins que arribem ja cap al centre, cap al punt de l'Spotify, que ja en tenim col·locat tant els de la zona baixa com els de la zona alta. Veieu com tota aquesta zona d'aquí ja tenim col·locat el que correspon a on aniran les localitats de la primera anella VIP. Anem a repassar també un moment tota la zona central, perquè veieu com estan col·locats els seients, ja veieu que el logo de l'Spotify està completament sencer, queden pocs trams intermitjos. Tal com veieu aquí encara queda feina per fer, però sí que és veritat que pràcticament estan col·locades totes les cadires, estan ultimant tots els cantons d'aquesta part de la grada. Encara queden, sobretot per la zona nord, que estan movent aquestes estructures de formigó preformat i també per la part baixa d'on tenim aquestes cabines de retransmissió, encara que, pel que sembla, aquesta part vermella fa de topall per no malmetre l'estructura, per col·locar totes aquestes bastides per aguantar l'estructura. Aquí tenim algú que està prenent un descans a l'ombra i tot això encara queda per col·locar les localitats. Diria que és la zona que tenim de la grada més endarrerida després de la grada d'animació, que no sé si ja hauran acabat de col·locar els seients, encara que ja hi van començar a col·locar-los, i també el córner de lateral amb gol sud, el córner de lateral amb gol sud, que està aquí darrere, d'acord? Que també veiem que aquella cantoneta encara no l'havien acabat de definir tot el que s'havia de definir. Després anem a acabar de repassar l'estructura, ja veieu que pràcticament tenim 180 graus d'encavallades superiors. 23, 4, 5, 6, 7, 8, tirant cap allà, i veiem que només queda el forat d'aquell formatget per col·locar la viga, col·locar les encavallades i les vigues diagonals. Després també el que correspon a totes les peces de formigó preformat que estaran per sota de la tercera graderia. Aquí veieu la quantitat de treballadors que estan treballant en aquesta estructura. Ja pràcticament han omplert tot el que s'havia d'omplir per aquesta zona dels panells de formigó preformat. Aquí veiem com estan ja en peus a la part del segon mirador. Aquests es nota que porten el casquito blanco, Aquests estan discutint coses. Aquests no, perquè no tenen el casc blanc, però aquests... Doncs bé, ja ho veieu com va també endinsant-se cap a la zona de Gold Nord la col·locació d'aquests panells. Sí que és veritat que per aquella part no els tenim a la zona on tindrem el mirador, però sí que els tenim per la zona del nucli de l'estructura, justament el que estarà a sobre de les habitacions de la segona anella VIP i per sota per on caminaran probablement la gent que haurà d'accedir a la tercera graderia, a les localitats de la tercera graderia. A poc anirem veient com va creixent també tota aquesta zona, ja anirem veient també. Ja veurem a veure si poden mantenir el ritme, perquè és una barbaritat el de voler jugar aquí a l'agost. Però sí que és veritat que es van fent passes que indiquen que potser ho aconseguirem. Ja ho veurem. Jo encara sóc un pèl pessimista, però esperem anar convertint-nos optimistes a mesura que passi el temps. I un punt d'optimisme, per exemple, aquí el teniu, com ja han repassat tot el que sembla la superfície per on caminaran els espectadors i per on els culers caminarem per accedir a les zones de la segona graderia i de la primera.
I ja veieu com han passat el que sembla aquest tractament superficial per impermeabilitzar i també, bueno, doncs, perquè el tractament superficial d'aquestes planxes de formigó, bueno, d'aquest formigó que es va col·locar aquí ja en el seu moment, doncs ara sí que quedi ben polit, ben net, perquè es pugui netejar correctament. I la veritat és que ja fa molt de goig, ja fa acabat. A poc, quan anem veient cosetes d'aquestes, hòstia, ens animem, ens emocionem, perquè ja queda menys per tornar a l'estadi. De fet, mira, t'han posat els cartellets i tot. Va, cuidado, no caiguis. No sé ben bé què posen, mira que tinc bon zoom. Està videovigilat i et fotrem la bronca. Probablement posa allà. Com tots els cartellets de tot al voltant de l'estadi. I a part d'això, també aquesta estructura d'escales d'accés a la zona superior. I així veieu com està tota la zona de l'estructura. I després de repassar aquests punts de l'estructura, anem a fer una mica de zoom també per aquest primer mirador de l'anella VIP. Sembla que estiguin aquí. Tenim els nostres amics Joans escombrant l'estructura. Acabant de deixar-la perfecta per col·locar-li els tractaments superficials. I és que la veritat, si algú també sap exactament quin tractament hi han aplicat aquí, ho pot deixar a comentaris, sisplau. Així anem aprenent tots. I suposo que és una actuació que anirem veient repetida al voltant de l'estadi. Sí que és veritat que sembla que un cop has fet aquest tractament ja no pinta gaire, no? Col·locar-hi material d'obra, ferros, com per exemple aquí, no? Tal com tens tot això llançat per aquí sobre, jo crec que bueno, si ja has realitzat aquell tractament, no és plan de continuar-li col·locant el material a sobre. Sí que és veritat que és maco de veure també aquestes escales col·locades al seu lloc, quant de temps, veient tota la part de l'estructura, que deien que hi col·locarien les escales. I aquí les tenim, han començat a aparèixer encara molta quantitat d'escales acumulades per la zona superior del pàrquing. Aquí les teniu, si algú les vol comptar totes també ho pot posar als comentaris. Jo les he comptat abans i em surten 189, així que si ho voleu revisar, encantadíssim de la vida. Bueno, no, 192, m'havia deixat 3, ara les he vist. Bé, molt bé, ja veieu quina quantitat de material, com ha estat tot aquí apilotonat per poder anar passant amb els camions i amb les grues per la part de l'esquerra, encara que també algunes ja quan llencen les potes al voltant ja no s'hi pot passar. Doncs bé, repassant l'estructura, també anem a repassar un moment al gol nord per acabar de repassar-lo, ja teniu, han col·locat noves vigues que un cop s'hi posin les piles, col·loquin les encavallades d'aquestes dues amb aquesta d'aquí, ja tindrem ara sí els 180 graus de l'estadi, tota la zona del lateral, amb les encavallades que a dalt, al damunt, hi haurà el tercer mirador a la zona superior de la tercera graderia, que serà una alçada espectacular. Espectacular. Ja queda menys per veure-ho, i tornem a veure els nostres col·legues que estan col·locant els panells de formigó on hi toquen. I ara sí, ara anem a la zona del pàrquing, Fuà! Mireu quina pelada han fotut ja, com estan treballant, movent aquests cubs, d'acord? Han pelat tot això, veieu aquests panells a la zona del terra, cap a la part de l'esquerra, això no ho veurem, ara ho veurem quan baixem a donar la volteta, però a la zona de l'esquerra, d'acord, ja han col·locat el formigó de neteja, ja tenim molts forats amb el formigó col·locat i de fet aquesta cantonadeta d'aquí també ja està bastant resolta i com dic, després quan donem la volta hi donarem un cop d'ull, però aquí tenim ja aquesta petita pala excavadora acabant de fer, bueno, tots els detalls i mireu també com aquí ja han començat a deixar aquestes marques que si us en recordeu de, bueno, si tireu un any i pico enrere, recordareu com també abans de començar a construir totes aquestes plantes de pàrquing, primer fotíem el forat fins al fons,
col·locàvem formigó per crear aquest formigó de neteja i després començàvem a col·locar la ferralla a sobre per començar a fer l'estructura. I mireu quina... Mireu l'ombra, com es projecta. O sigui, bueno, uns 10 metres aproximadament d'alçada té aquest mur. Jo crec que sí. Uns 8-10 metres aproximadament. Una barbaritat. Una barbaritat. Doncs aquí veieu com pràcticament aquesta zona la tenim a punt de... Bueno, de veure-la tota de color gris. Jo diria que en 2 setmanes ja tot això ho tindrem cobert per el formigó. Començarem a col·locar la ferralla. I a poc veurem com es va estenent aquesta operació per tota la paret. Aquí tenim el pelaparets, com continua pelant la paret. Feina molt repetitiva, però bé, s'ha de fer correctament i no deixar-se res per pelar. Veiem aquí els anclatges, com ja estan més amunt i com queda per retirar tota aquesta zona, tot aquest material que a poc la pala excavadora anirà traient, però que no pot treure de cop per no crear una pendent molt forta. Tot i així, aquí ja veieu, aquí hi ha un bon forat perquè la màquina dels anclatges pugui continuar treballant amb l'estructura. I aquí la pujadeta amb la pala excavadora esperant un altre cop que sigui la seva per continuar retirant material. Doncs sí, és una barbaritat, la veritat és una barbaritat, com va avançant tota la zona del pàrquing, ja queda menys, mare meva, sembla que fos ahir quan estava fins amunt i mireu ja la quantitat de material que han tret en perspectiva des de lluny. Es veu moltíssim la diferència i a poc, quan vagin retallant també tota la zona a la que va tirant cap al Gol Nord, ens n'adonarem de la diferència. I després, quan anem a donar la volta, també pràcticament ja, quan encarem la càmera cap avall, ja no podem veure ni les màquines perquè el punt de vista no ens ho permet. Llavors, a part d'aquesta zona del pàrquing, ara sí anem a repassar com tenim aquesta construcció, la construcció que tenim per aquí pel cantó de travessera de les Corts. Ja veiem com han col·locat tots aquests taulells de color groc. Quina feinada! Quina grandíssima feinada col·locar tots aquests panells i ara a poc veurem com van col·locant a la zona superior els panells d'encofrat. Aquí veiem com l'han encaixat amb un dels pilars. Com tenen penjant tots aquests ganxos per unir-se'ls als arnesos, ja que estan treballant en alçada. I mireu com estan col·locant aquests sarjans per després col·locar sobre el pal i anar fent el ballat al voltant de tota aquesta estructura, que després per la zona exterior, òbviament, hauran de col·locar també els panells que faran de topall, tal com, per exemple, han ja col·locat per la zona baixa de l'estructura. Estructura que haurà de continuar creixent, perquè aquí veieu totes aquestes parts de pilars sobresortir, i la veritat és que serà una bona construcció, Ara mateix, mireu, per exemple, l'alçada dels treballadors, mireu la farola, lo alta que és i encara pràcticament pujarà per sobre de l'alçada de la farola. Així que tindrà unes bones dimensions. I ja està, a part d'això i a part de que ens podríem passar tot el dia buscant treballadors que ja els està arribant l'hora de marxar-se perquè no se'ns faci tard. A veure si podem tornar a l'interior a veure les càmeres del club. Doncs ara sí, va, anirem fent via cap al carrer, ens posarem pantalons, ens traurem el pijama, que sembla que no estigui fent res mai. I vinga, va, som-hi, cap al carrer. Bé, ja arribem aquí pel terra, ja estem a la zona de carrer. Una llàstima, que això d'entre setmana estan treballant sempre els camions aquí i és millor que no ens acostem per seguretat. Però mireu tota la zona que tenen amb els puntals agafant la part de la grua.
I la veritat és que cada zona, cada cop on col·loquem una grua una mica pesada, sí que és veritat que hem d'apuntalar tota la zona inferior per no tenir cap ensurt. I mira que és una part bastant sòlida, Mireu el gruix que té això, és com la paret d'una casa de poble. És impossible que no aïlli tèrmicament bé. I mireu també l'estructura, com tenim per sota, mireu com estan repassant, per exemple, amb aquesta plataforma elevadora, com estan acabant de col·locar les fustes abans de tenir-ho tot enllestit. Vinga, va, anem movent-nos cap a la zona de tribuna, que volem arribar a veure l'interior. Doncs bé, aquí estem, anem tirant cap a la part de tribuna, a veure si avui arribem a temps. Bueno, suposo que sí, ara són les 5:42, així que tot fa creure que arribarem a temps per gravar l'interior de l'estadi, de la zona de tribuna, perquè realment és un punt on val molt la pena parar-s'hi i així podrem veure com va els accessos cap a la part de les personalitats. De fet, mentre ens hi anem acostant, mireu com es veu aquesta zona, com tenim aquesta part del diamant on ja hi han col·locat tots aquests panells laterals i on sembla que estiguin muntant allà una festa de l'espuma. No sabem ben bé què està passant allà, però no para de saltar espuma cap a dalt. Bueno, suposo que ja és estiu i estan fent algunes activitats extraescolars, que hi ha un que no està agradant i està dient que pari. Però bé, anem, correm cap a tribuna, que si no arribarem. I ja estem aquí dins un altre dia més que tenim les càmeres obertes de l'interior. Mireu el diamant que estan fent a la zona tribuna. Ui, que la càmera en gira. I mireu l'altre, aquest que ja està pràcticament acabat, amb aquest sostre preciós i tota l'estructura que tenim al voltant. També al fons tenim l'altre, que després veurem de més a prop i per l'altra banda. I mireu l'interior amb tota la gespa, els aspersors funcionant, totes les localitats VIP de darrere de les banquetes col·locades i mireu com encara queden els seients, sobretot per la part del gol sud. Aquí també queden per col·locar els VIP a les dues primeres files de la graderia i allà és el gol sud, que encara queden molts seients, i també el córner, els córners es veuen també bastant buits. És les úniques zones, a part de les zones superiors de tribuna, a la part de sota de les cabines de comunicacions, on encara queden per col·locar seients. I des d'aquí fora, un altre cop, veiem aquest diamant, tota l'estructura, tota la part de la travessera de les corts. Mireu quin foradot, suposo aquí haurem de col·locar botigues. I a poc veurem com van també tapant aquesta zona, tal com haurem de tapar també els diamants, ja veurem com acaben les parts del voltant. I vinga, va, som-hi, cap a la part de l'interior. Aquí veiem aquest diamant del córner de gol nord amb tribuna, com ja han tret els panells d'encofrat dels laterals, i després quan surtin fora veurem l'interior com encara... Bueno, ja han tret també bastants panells, però a la meitat encara queden per treure bastantes cosetes. Després, què més? Aquí tenim molt material. Justament darrere d'aquest vehicle, que us volia ensenyar els panells de formigó que estan fets per anar col·locant les graderies VIP de la primera anella, doncs aquí els tenim emmagatzemats. També hem vist com han començat a augmentar la col·locació d'aquests panells justament per aquesta zona interior. O sigui, per aquesta part del córner de tribuna amb gol nord, ha crescut moltíssim tota la col·locació d'aquests panells. I aquí tenim també aquesta baixada d'accés, aquesta pendent adaptada perquè tothom pugui accedir a la zona inferior, per on entrarem a la zona de tribuna, aquesta part tan maca que hem vist en alguns renders, que podem entrar tant a la botiga com a la part interior. I aquí també veiem a les zones intermitges, sobretot, estan molt fosques perquè ja veiem els panells per la part superior, però també ja s'està fent molta feina. Aquí tenim aquesta estructura de color verd. Si algú sap el que és, per favor, que ens ho deixi de comentaris, perquè la veritat és que no sé ben bé, suposo, o és l'estructura de l'ascensor, d'un dels ascensors d'accés per a aquesta zona, o ben bé, no sabem per què és. I aquí tenim també tota la part
estructural. Mireu la de plataformes elevadores que tenim treballant ja sobre d'aquesta primera anella VIP, aquesta primera anella VIP que ja pràcticament la tenim completa al voltant de tot l'estadi, i com va creixent la densitat estructural. És una barbaritat. Sí que és veritat que aquesta zona està més endarrerida que la part del lateral, ja ho hem vist que la part del lateral té col·locades les encavallades, tenim col·locades també algunes dels panells de formigó preformat a la part superior, però bueno, aquí estan els nostres amics treballant, col·locant les bigues i avançant aquesta zona al màxim possible, dia a dia, dia rere dia. I aquí també, mira com els tenim aquí amagadets. Ja probablement ja hagin acabat la jornada, perquè estem gravant això pràcticament a les 6 de la tarda, i després quan sortim fora veurem les riuades de treballadors que van sortint, no tantes riuades com l'altre dia, però ja mireu quin goig, no em canso de veure aquesta construcció, és preciosa, o sigui, realment l'acabat superficial està molt i molt i molt ben aconseguit. També tenim aquell de la plataforma elevadora acabant de llimar les 4 cosetes. Vinga, va, som-hi ara sí, anem cap a fora. I aquí estem un divendres més, també ara ja sortint de l'interior, també per repassar tota l'estructura. Ara ens acostarem un pèl més a la cantonada per poder veure l'estructura de més a prop, però no volia perdre tampoc aquesta visibilitat per repassar també la zona superior, on estructuralment encara està bastant paradeta. Veiem com queda moltíssims escaires per col·locar. És fàcil comparar-ho, just amb el que acabem de veure ara. Veiem com està molt despullat, i això també explica per què tenim una quantitat ingent de peces d'aquest trencaclosques just davant del diamant, que s'està acabant de fer la part superior. Des d'aquesta zona d'aquí sí que veiem allà un panell d'encofrat que l'estan acabant de col·locar, ja veiem que estan fixant-se on l'han de posar. Però a part d'això, si us recordeu, abans quan hem vist des del balcó, hi havia un fotimer de peces del trencaclosques espectaculars a davant de l'edifici. I mireu la quantitat de treballadors que van sortint a poc des de l'interior. Anem a acostar-nos-hi un pèl més, per veure la magnitud des de prop. Bé, anem a pillar unes imatges també des de la cantonada. Veieu quants treballadors ara estan sortint de treballar. No veig gairebé la pantalla perquè tinc un pèl a contrallum, però des d'aquí també podem veure el lateral per la part interior, per la part de tribuna d'aquest nou diamant que estem construint, que en cosa de pocs dies ja veurem com té tot el sostre formigonat. Pocs dies no, però a finals de la setmana vinent, pràcticament segur que ja el tenim llest. I també veiem com portem l'estructura aquesta. Mireu quina majestuositat, que gran que és. Tenim ganes de veure com la van acabant, com han de col·locar tots els punts d'entrada. I encara hi van treballant en el sostre, tenim la plataforma elevadora, però mireu quins acabats espectaculars. El xulo és que tampoc hi ha estructures pel mig, no hi ha pisos, llavors es veu molt més gran. De fet es veu més petit, però és enorme. Després, quan estem acabant el vídeo i estiguem passant per la zona de travessera de les Corts, mirant el que estan acabant per aquella part, que estan fent una de les plantes intermitges, ens adonarem, però mireu la quantitat de treballadors que estan sortint. Ara sí, anem cap a la zona del Gol Nord, que ja abans hem entrat i hem arribat a temps per estar per l'interior. Anem a l'altra banda i vinga, va, anem a veure com tenim el diamant des de l'altra banda de la tribuna. I hem arribat a la muntanyeta dels Pixats, just l'altra banda d'aquest diamant que pràcticament ja el tenim formigonat, que en els renders 3D es veu de color verd totalment. Suposo que el volen omplir per dins de, no sé, de gespa, de plantes. Ara, quan ens tirem un pèl més cap a l'esquerra, marcarem bé perquè veieu la concavitat que queda a l'interior.
I anem a fer una repassadeta, no? Anem a fer una mirada, una passada per veure totes les novetats. Veiem com ja han col·locat moltes més xarxes al voltant de la zona superior. Aquí tenim totes les xarxes col·locades, allà veiem com pràcticament estan esperant a que els hi portin potser una escaire que pot ser el que tenim. Tampoc vull girar molt ràpid la càmera, perquè si no hi ha molts de vosaltres que em dieu, escolta tu, amb la calma. Aquí ho teniu, mireu l'escaire com la tenen preparada, amb totes les vetes ben agafades, totes les eslingues ben col·locades per quan s'elevi, com per estar fent ara, per exemple, es vagi col·locant correctament. De fet, ja veiem 2 cargols que els tenim col·locats a puesto. I ara estan a l'espera d'anar aixecant lentament aquest tros de ferro per veure que no se'ns desquallaringa malament, tu. Veiem també com ja tenim un pastor a la part dreta, no el veiem perquè està darrere la tanca, però aquí el tenim pastorejant aquest escaire, que a la que puguin començaran a aixecar-lo per col·locar-lo al seu lloc. I és que també estan avançant moltíssim en aquesta part de l'estructura. Veiem com han col·locat ja a la zona superior aquests pals metàl·lics a l'espera de que li col·loquin una xarxa de protecció, com en aquesta zona, i comencin també a col·locar els panells de formigó. Mira, de fet, aquells dos estan ara saludant com a de la grua del pal. Col·lega, aquí! Era aquí, va aquí! Però bueno, a veure si els hi porten, I això, aquí tenim com tota aquesta part encara queda per col·locar, queda perquè col·loquin tota la zona superior, totes les xarxes per anar col·locant després els panells de formigó preformat, però abans de tot això també hem de començar a col·locar els pilars que ja hem vist per la zona del lateral, que pràcticament estan tots super ben col·locats, que quasi tenim 180 graus de recorregut, el que fa des del centre de Gol Sud fins al centre de Gol Nord, amb encavallades i pilars i les bigues en diagonal de la tercera graderia. I aquí no, aquí anem a un altre ritme, aquí no anem tan avançats, però això en 2 dies s'hi posen en sèrio i ja veurem com comença a créixer de valent. Anem a tirar una mica més cap a la dreta per veure més també l'interior d'aquesta estructura i així també els donem un pèl més de temps als de l'escaire per anar elevant-lo. Aquest ja com a mínim ja ha agafat el walkie-talkie i ja sembla que ho tenim tot controlat. Tot controlat! Som-hi! Bueno, bé, aquí tenim el pagès de la ciutat, com continua regant l'asfalt perquè es posi de color verd. 12.500 litres d'aigua. Mare meva. I anem cap a l'interior per veure un pèl més des de dins l'estructura. Mireu la diferència d'alçades, ja ho vèiem durant els dies anteriors. Tota aquesta zona és... Bueno, això fa pujada cap a dalt, d'acord? A la zona superior encara la tenim... Aquí la tenim encara amb aquests puntals, d'acord? No hem retirat els puntals de la zona superior, però sí que tota la zona lateral i ja la tenim ben enllestida. A poc veiem també com els nostres amics de l'escaire a poc van pujant, puja una mica torta, ja veurem si l'acabem pujant o no, però com a mínim jo crec que alguna coseta li volen fer, i aquells dos d'allà els tenim allà encara, o sigui, aquells dos els tenim preocupats, senyalant, encara no ens passen l'escaire, però bueno, a poc, a veure si tenim sort. I abans d'acabar, amb tota la part aquesta del Gol Nord, veiem com ja tenim l'escaire puesto. Des d'aquí també podem veure, a part d'aquesta bomba de formigó, està injectant formigó cap a l'interior, probablement després quan ens acostem ens hi fixarem millor, però allà tenim també un d'aquests pilars intermitjos, veiem les fustes de color groc fent de...
fent de topall, no? D'encofrat. I mireu, aquí també tenim un muntacàrregues. Espera, anirem més ràpid així. Aquí ja fa temps que tenen muntat un muntacàrregues en un d'aquests llocs on serà dels ascensors. Aquí el veieu, d'acord? Anem veient com va pujant, va baixant, i així van pujant el material a aquesta planta 0,5 per continuar treballant i no dependre totalment de les grues. Perquè la veritat és que moure coses amb grues també, per exemple, per l'interior d'una estructura és molt més col·locat, i ara que això ja comença a ser com un pastís, que anem a capes de nata, capes de xocolata, i com cada cop tenim més pisos, doncs comencem a muntar alguns muntacàrregues intermitjos perquè ens ajudi amb la logística de l'obra, que és molt i molt complicada. Doncs també anem a donar un cop d'ull amb aquest zoom privilegiat del qual disposem a la part de l'estructura, l'altre diamant, l'únic diamant que estan fent pràcticament per la part del Gol Nord, i veiem com estan treballant, com tenim els encofradors que tornen a tallar fustes, agafen els panells mentre l'altre el fixa i fa que quedi exactament ben col·locat perquè no s'escapi absolutament ni una gota de formigó. També, just en aquesta part, també els veiem com pràcticament ja està enllestit, i fins i tot aquí ja tenim també col·locats els panells laterals amb aquest reforç de fusta, que sembla que ja ho tenim bastant ben enllestit. Doncs bueno, anirem veient com passen els dies, com aniran col·locant les armadures a l'interior d'aquesta estructura, com trenaran després tota la ferralla i finalment com ho formigonaran. Bé, estem a l'espera, crec que els nostres col·legues de l'Escaire s'hauran d'esperar una estona més, perquè aquí ja no la tenim. L'ambaixada han tornat a col·locar. Estan tornant a col·locar material per anar construint una altra de les estructures, i em sap greu que no pugueu veure cara de desesperació, pobre, de l'home abandonado por una grua. No està entenent res del que està passant, va agafar el mòbil per escriure-li, a veure, Enrique, porta'm la punyetera Escaire. Bueno, doncs allà els tenim. Esperem que se'ls solucioni, perquè estan molt amunt, i ja que ja han pujat fins allà, pobrets, que puguin treballar. Va, continuem movent-nos. Bueno, de fet, quan ens hem començat a engolar, mireu, el lateral i també una part del frontal superior també el tenim desencofrat. De fet, només dona la sensació que només queda una de les meitats superiors perquè hi treguin els puntals i ho desencofin, i mireu la baixadeta que fa. En principi, tot això, els renders 3D diria que està ple de vegetació. Si ho heu aconseguit veure, qualsevol cosa em ho deixeu als comentaris, diria que no m'estic equivocant. Però bueno, molt més maco quedarà, ple de color verd, i molt més maco quedarà perquè serà un estadi espectacular. I de fet, acostant-nos a la bomba, mirant una mica de reull, mireu el que hem vist des d'aquí, Això no ho havíem vist les setmanes anteriors. Estan també treballant en el que sembla una de les estructures, també un d'aquests diamants. Mireu com estan creixent ja els pilars. Mireu aquell des de la zona inferior, des de la zona de darrere, o del darrere, no sé com es diu correctament. Però mireu quina barbaritat, com comencen a créixer per tot arreu. Ara ens hi acostarem, a veure què més veiem, a veure per la part del lateral, que això s'està posant cada cop més emocionant. La veritat és que feia molt de temps que a aquella zona només hi havia escales emmagatzemades, i cada cop més veiem com tornen a realitzar operacions d'obra significatives. Com a mínim veiem com canvia el relleu de l'estadi. Ara sí que podem veure com està atacant la part de la bomba. Mireu com entra per aquí, com tenim aquesta xarxa amb què pràcticament no veiem el casc blanc que està supervisant l'operació des de l'interior, i ens anem acostant a la zona del pilar
I a la part superior veiem com tenim persones muntades a una taula tisora amb la trompa de l'elefant llançant formigó cap a l'interior. I estan realitzant aquesta tasca i de fet encara queda bastant. Aquest d'aquí tampoc el tenim enllestit, no el tenim ni encofrat, sí que som dels pocs, bueno, dels pocs tampoc, aquest el tenim igual. I allà també tenim els damnificats per la indiferència del gruista, com estan esperant a que els hi portin l'escaire. És justament una de les coses que us comentem, o que us comento quan us dic que hi ha moments de l'obra que va més lent perquè, òbviament, el material no arriba. La logística és un dels punts més difícils en una obra tan monolítica i feta en un lloc on tens tan poc marge. Penseu que per aquí estan passant cotxes i just al cantó s'està aixecant el que serà el millor estadi del món. Logísticament és molt complicat perquè no tens on deixar totes les coses i et trobes amb colls d'ampolla, com per exemple aquells dos esperant a que els hi portin un escaire. Així que anirem tirant també ja cap a la part del lateral per veure les edificacions que estem aixecant per aquella zona d'allà. Vinga! Ens parem en aquesta cantonada, una cantonada que no ens acostumem a parar perquè no hi ha gaire cosa a veure, però avui sí que estan acabant de fer la punta d'aquesta zona. Mirem com hi ha alguns que estan ficats per tot arreu. Aquest d'aquí quasi no es veu, però està acabant de perfilar que totes les fustes estiguin col·locades al seu lloc perquè després el panell encaixi a la perfecció. I no només això, sinó que des d'aquí també veiem aquesta porta, que és per la que acostumen a entrar la majoria de vehicles, i també veiem com s'aixequen aquests pilars, aquestes armadures estructurals espectaculars que formaran part del diamant, de l'edifici diamant que aixecaran en aquesta zona d'aquí, un dels accessos al pàrquing, i ja veurem si hi ha alguna coseta més. Bueno, anem tirant cap al lateral, a veure què veiem. Els que esteu arribant ja a aquest punt del vídeo ja som amics pràcticament, perquè si heu aguantat tota la meva xapa fins a aquest punt, ja som amics. Us vaig explicar una cosa que em fa molta gràcia, d'acord, que sempre em queda al cap, perquè ara he vist un d'aquests camions de l'obra que posava que se vende, no? I em fa molta gràcia quan es ven alguna cosa i et posen el cartell en català perquè és es ven. I, tio, doncs jo vaig tenir un col·lega que tenia aquest nom, d'acord, que era nòrdic, i cada cop que veig un cartell que posa es ven, és com si pensés que és una propietat del meu col·lega, saps? Perquè és com que és el seu puto nom. Però bueno, jo ara us he compartit una de les tonteries que sempre em passa pel cap. Només espero que cada cop que algú de vosaltres vegi un cartell que posi es ven, s'imagini un nòrdic rubio sortint del balcó o per la porta o el que sigui. Vinga, va, que arribem al lateral. Sí que arribem al lateral, a punt per veure justament el tros d'estructura que comentàvem. Mireu com s'està aixecant a poc, i amb aquest contenidor, però en tota aquesta àrea d'aquí veiem com s'aixequen els pilars. Molt de material encara a les zones inferiors, però ja veieu com en pocs dies començaran a formigonar totes les zones interiors d'aquest accés al pàrquing i veurem com es va aixecant a poc. Des d'aquí també, que pràcticament veiem on està l'altre diamant. Per l'altra banda també és que ens adonem de lo gran que és l'estructura un cop estem un pèl més baixets i la mirem des de terra. I també a les zones superiors, per tots aquestes viques diagonals, mireu també com ja hi han col·locat les viques intermitges que anaven lligades a la zona de l'encavallada. Una barbaritat, la veritat, una barbaritat de construcció. I ara sí, des d'aquesta zona podem fer un pèl més de zoom i mirar amb més deteniment tots els pilars que surten de l'estructura. La veritat és que serà molt emocionant veure com comença a créixer aquesta part d'aquí. No havíem vist encara cap edificació per la zona nord, amb lateral.
Així que, bueno, a l'espera de que comencin a col·locar els panells d'encofrat i comencin a aixecar aquesta. Aquesta no sabem si serà com la que tenim a la zona de la botiga, que està totalment elevada només amb la part del sostre, o també tindrem pisos intermitjos, això ja ho anirem veient a mesura de que vagi pujant la construcció de bastides. I estarem atents, estarem atents. Va, anem a començar amb la passejada pel lateral. I ja veieu, com dia rere dia, cada cop hi ha més forat. Cada dia tenim més rebaixada l'estructura i ara mira que encara estem per les zones centrals o unes zones encara molt... bueno, que no està tot el terra rebaixat, no? Anirem acostant-nos a poc cap a la part del Gol Sud, on ja tenen molt més treballat també la part inferior. I ja tenim ganes de que acabin de fer tota aquesta zona del pàrquing, de que ens deixin observar directament l'estructura de l'estadi, perquè sempre que gravem aquests travelings, jo després tiro un pèl enrere i m'ho miro en perspectiva, perquè des d'aquí, clar, només veig una tanca metàl·lica. I res, anem passant per la zona del lateral. Si creieu que hi ha algun punt que m'hi he de fixar més o de repassar un pèl més, també deixeu-me uns comentaris, sisplau. Així li dono un cop d'ull i ho tinc en compte pel següent cop. Bé, continuem ja, pràcticament hem arribat a la porta, esquivem la palmera i una passada, com està aixecada l'estructura ja. Com pràcticament tota aquesta zona la tenim amb totes les encavallades superiors. Ja no dona pràcticament el gran angular del mòbil per mirar cap a dalt i cap avall a la vegada. Si volem mirar la zona del pàrquing, ens perdem la zona de l'estructura. I bé, ara sí, arribarem a la porta, la saltarem i continuarem cap a la part del Gol Sud. Abans de continuar, farem una parada, el que us he dit, farem dues passes enrere, anem aquí en perspectiva per també poder estar veient el que us explicaré, i és que veieu el segon mirador com s'eleva ja per sobre del primer i encara queda el tercer. Serà una magnitud espectacular i, de fet, també aquí veiem el forat entre les dues grans àrees de panells d'encofrat de la zona baixa de la tercera graderia que comentàvem abans des del balcó. I tenim tot aquest recorregut que fan els panells els panells de formigó, i aquí tenim els nostres col·legones, els nostres amics col·locant aquesta xarxa de protecció per poder continuar col·locant els panells de formigó. Si us hi fixeu, a la part dreta, tota la part dreta ja està forrada. Estem una mica contra llum, però bueno, això ho podeu veure segurament. I per aquí estan acabant de col·locar la zona inferior per omplir ja tota la zona del segon mirador fins a la part del córner del lateral amb Gol Sud. I també mireu tota aquesta part de l'estructura, ja estan a punt d'atacar-la també. Mireu com han realitzat aquests tractaments a les unions. Si algú pot dir per què, potser, per evitar o que es rovellin o, protegir o impermeabilitzar qualsevol punt on hagi hagut mecanitzacions i així fer més robusta l'estructura. Però és molt curiós veure això, tots aquests punts blancs en les bigues negres. Bé, acostem-nos i continuem amb el travelling. Ara sí, va, comencem el travelling. L'últim passet
anem repassant tota aquesta foradada que hem fet també a la part, a mesura que ens anem acostant al Gol Sud. I és que n'hi ha recorregut, la veritat és que comença a caminar-t'ho i no t'ho acabes. No t'ho acabes. I a mesura que vagi creixent això, encara més. Doncs a poc, a poc. I a veure, també diumenge penjaré un altre vídeo. Em van enviar a València aquesta setmana per feina i vaig acostar-me també a l'estadi del Mestalla, que l'estan fent. No té res a fer contra aquest estadi, la veritat, des del meu humil punt de vista. Però la veritat és que també he fet un vídeo de 20 minutets repassant com van les obres del Mestalla i espero que li doneu molt d'amor a aquell vídeo també, doneu un like i a veure si us agrada. També he aprofitat per fer alguns vídeos des d'un hotel del voltant on es veurà també l'interior i perquè compareu la de recursos que tenim en aquest estadi. O sigui, imagineu-vos, aquí tenim tota aquesta munió de treballadors i de peces i de tot, i ja veureu en el vídeo del Mestalla com pràcticament n'hi ha 2 treballadors a les 6 de la tarda i penseu que porten des del 10 de gener treballant i ja em direu on estan les diferències amb el vídeo que vaig fer fa 8 mesos, que és quan estava encara abandonat i no tenien llicència de nova obra. Ara saltem la porta i anem a fer uns bons vídeos de prop també d'aquesta zona nova on han col·locat ja el formigó de neteja. I aquí ho tenim com traiem el cap per sobre i podem veure tota aquesta part del pàrquing on tornem a veure el formigó de neteja. Quant temps feia que no vèiem aquest tipus d'exercicis ja, aquestes aplicacions. I mireu, ja com ho tenim tot junt amb la nova estructura. I això continuarà, justament ho comentàvem des del balcó no podíem veure tota aquesta part de l'estructura, però això ja va, això ja va a tota vela. I en res veurem com ja tenim feta tota aquesta zona d'aquí, aixecaran. Bueno, en res no, encara queden uns mesos agraïts queden encara. Bons mesos queden encara. Però és això, a la velocitat a la que van, a la que s'hi comencin a col·locar tota la ferralla, ja veiem que tenen la bomba de formigó atacant per tot arreu, reomplint els forats perquè no hi hagi tensions on no toca. I en res, veurem com aixequem tota aquesta zona de pàrquing i ara sí, ja el deixem enllestit i només ens centrem en fer créixer l'estructura. Ara aquí, des d'aquí sí que ho veiem, des del frontal, com la bomba de formigó. Hòstia, abans m'ha fotut la llum en tota la cara i ara mateix no estic veient res. Però aquí teniu, tot el terreny que hem rebaixat. A veure si la pròxima setmana ja arribem fins a tocar el lateral de maternitat amb el formigó de neteja. I aquí algú els hauria de dir que els està quedant un pèl tort, Això està un pèl tort, Algú els hauria de portar un nivell. I ara sí, Camp Nouers, ja hem arribat a aquest moment del vídeo on ja ens despedim fins la setmana vinent. Moltes gràcies, com sempre, per ser-hi allà, per tot el suport que doneu, per tots els comentaris que deixeu. Doneu-li al like, subscriviu-vos, però bueno, si esteu veient aquesta part, ja suposo que ho heu fet. Així que moltíssimes i moltíssimes gràcies. La veritat és que em fa molta il·lusió poder estar creant aquest contingut, en català, i sigui un vídeo que tingui més visualitzacions, un altre que menys. Jo sé que hi ha molts de vosaltres i moltes de vosaltres que m'ho agraïu moltíssim i només que siguem uns poquets, continuarem fent aquests vídeos. Així que moltes gràcies, si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nouers. Fins la setmana vinent!